Con Vladimir. No paja de dormir, Mascotas de duelo. De menys. M'ha entrat, m'ha entrat. Què? Cara de hòstia. Ui! Va, per l'altre, Pujat de nivell. Morta, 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 morta. Doncs estem col·lapsant jo i la meva amiga. Sí, col·laps, col·laps. Col·laps, col·laps, que hi ha el d'això. S'ha de matar el d'això. He fet flash per no matar el d'aquest. Salvat la torre, amigos. Salvat la torre. Meus col·laps, què és? Plata? Molt bé. Vam fer gang, bàsicament. No, si no moris, es mori ella, no? No, l'he parat, l'he parat, l'he parat! L'he parat! Què ha passat? L'he parat! Això m'ho mataries. Uau. No et moris. M'ha tirat el prender. He tirat l'exhaust. Ai, hòstia, nada, mitja vida d'una mica. Per què no està venint la d'això? Us puja en Garen. Sap per què s'ha mort la tia aquella? No t'ha fidejar, 3-9, Una hierro, també. Guarda. Oh. Sobreviu? Carro al camp, carro al camp. La Kiana es mou. Carro al camp. No, que tenim la de carry ara. Tira des de mi. El drac o... Sí, l'hem matat nosaltres. Jo. Barrigoso. Barrigoso. Garen és a top. Gas, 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 i... Per què ha tirat? No, ha tirat enrere aquella, tonta el cul. Jo tanquejo. Oh! Mama! Ja s'hi arriba. Calma, calma. Vaig. Sí? Tinc ulti. Sí. Gas, gas. Tinc ulti. Tinc el d'això. Ah, això sí. Oh, merda. Ah, merda. Perdó. Ah, no? És igual. No, tio. No hi ha tot. I a mi no es mou, tio. Para'm. Estic venint. Artisi de la banda de dalt. Mira. Jo li estic fotent hòsties. Va. Ja està. Good game. Fa molta por, l'Albert Rivera, en aquest vídeo. Hòstia santa, si fa por. Pobre perrete.
por no, fa molta por. Un huele a leche. Sí, sí, què collons un huele a leche? Què collons et dius? Que merda, què collons dius, nano? Un huele a leche, però què puto tarat dels collons? Huele a leche. Martín, mira com es diu la carta. Cathality! Això vol dir que fi de gerar. Oh, la carta. No, no, viu. Viu dins els nostres cors. Bitxo, aquest m'ha trolejat que flipes. Crec que s'estan... El drac no tenim visió i potser hi ha en Gui. En Gui l'acabem de matar, Martí, collons. Ah, em pensava que havíeu matat en Blanc i de Miel. merda, del joc. Pensava que havíeu matat en Gui. Com que has dit la cata... He matat en Gui. Ai, en Gui, en Blanc i Miel. Hòstia puta, Martí, tio. Torre con la pita. No, ping no. Què passa allí? S'ha l'ulti. Bueno, entonces debería mirar vídeos de El cómo... joc aquest de mi, que va una xafada cap a l'equí, que veuràs tu. Ah, no. No es pot tenir tot. Collons, com corre. SS. Oi no? Sí, és ese, al moment m'apareix a la cara. En el moment en què han sortit de la meva visió. M'estava pegant amb ells i han marxat amb l'ulti de la Sivir. I en 2 segons he arribat a mi. Doncs sí. Martí, no et moris. Com? No tenia la... d'això. No m'hi he fixat. Però tenies l'ulti tu o no? Sí. Pots haver tirat abans. No, Cai. perquè m'ho volia estalviar. T'ho volies estalviar. Collons, aquest xic. Merda, què he de buscar? Us atrapen? Nosaltres també, home. Gran, Martí. Grande. Merda. 2 segons i vist. Ben... No! Vale, puta. La carta s'ha tornat a morir. Li fa 600. Crec que si li hagués fet l'autotag els matava. L'altre! Ets un unstoppable, ets un unstoppable. Però no vull tenir jo els kills, ha de tenir la gata. Va. Sèrio no s'ha mort. Ja m'hi La vaig a netejar els minions. Ben right, no és bona idea. collons, que no és bona idea. Oi, en Rai? Tu has vist la notificació de la seva carta aquesta, tio? No és bona En idea. Rai m'està matant a mi.
mati dos. M'ha anat d'un pèl. Vale, ja, calma, calma. Te'ls quedes tots, però es queden tots a 0 i els mates tu, eh? Ja, és que és això, jo no els vull matar. El drac. Va. El veiem, és que tinc en Vladimir aquí sota, em fa por. Tant és, el tenim el drac. Anem a fer el d'allò. Ens mata tots. A bones hores, nano. Ui, el Baron, vull. Martín! Oh, puta. És que on vas, tio? Ha sigut mala idea, sí. Anar mirant cap amunt. Però, m'ajuda algú o no? Té TP en Vlad? No, no puc defensar l'onada, ni molt menys. Sí, estem venint, m'han dit. Ahorita que ve Ghost, no el mato i tot, va. M'ha acabat el vermell just quan he fet el d'això. Ah, mira, ulti! No, xico. Oh, no. No acabem de fer servir el teamfight d'abans. Tio, Podria haver fet flash, però... No ho vull gastar per això. mira. Merda. Tio, que arriba a fer l'autoatac. Ens ve algú per darrere, un Vlad. El mates? Oh, mira'l, des d'aquí. Va, sí. Hem de lluitar! Lluita! Combat Shaolin! Va, acabem! Ah no, que en Vlad està viu, Carl, o què? Corre, que hi ha en Vlad, corre! Que no! Corre! Aquesta, tu. He fet un kill. I en Yigui? Aquell! Hi ha en Brand aquí, és mort. Que cardo s'ha curat. Merda. Que hi ha en Lli per mi aquí. En Lli va per mi. Nice. Imagina que el teu... Tu en deia per aquí darrere, cuidado. Encara sí. Sí, però... Bé, no, de fet gasta el manar. Però quina merda és això? T'ho juro, els altres campions estan molt més ben fets que la Caitlyn, ha quedat molt atrás. I... Com collons se n'ha gastat el manar? O sigui, en els campions d'ara, nano, et cancel·la l'ulti, et dona 500 d'or. Dona 500 d'or, la tornes de nit fa el doble de mal. Oh, Hombre! anava a agafar l'aixa jo, tu. Ja farà alguna cosa, Natasha, tu. Apa, nano. Què collons? Dues victòries seguides, dues derrotes seguides, tres derrotes seguides.
Hostia puta.